Estudiar un cicle formatiu de grau mitjà o superior al CET és la millor opció si et vols dedicar al món de la cuina, la gastronomia i la restauració. Amb la nostra metodologia CET adquiriràs coneixements i competències tècniques per ser un professional d'alt nivell i marcaràs la diferència. T'oferim un aprenentatge únic. Aprendràs de manera pràctica i aplicada en entorns reals del CET, com són l'aula-restaurant, el fòrum i l'hotel Alimara. Et formaràs a les aules tècniques de cuina i gastronomia dissenyades per donar resposta a una formació especialitzada, perquè et desenvolupis professionalment amb coneixements de base gastronòmica per arribar a l'alta gastronomia. Un tutor t'acompanyarà en tota la teva formació, tant a nivell acadèmic com professional. Posem al teu abast un ampli ventall de contactes amb tot tipus d'empreses del sector i podràs fer pràctiques externes als restaurants més prestigiosos. Un cop superat el cicle, si vols continuar amb la teva carrera acadèmica, podràs accedir directament a altres formacions del CET. Els cicles formatius del CET et preparen per conèixer la globalitat de la restauració, la cuina i la sala, i et preparen per diverses sortides professionals. Chef, cap de cuina, responsable de pastisseria, responsable de l'àrea d'aliments i begudes, cap de sala, maître, responsable de bar, sommelier, director de restauració i fins i tot podràs ser emprenedor tenint el teu propi negoci de restauració. Si vols formar part de l'apassionant món de la gastronomia, la restauració i la cuina, vine a formar-te al CET. T'oferim 50 anys d'experiència en formació, una visió internacional, unes instal·lacions d'alt nivell i d'avantguarda. Vine i viu l'experiència CET.